Benvingudes i benvinguts a Compostamania. Avui anem a casa de Tono, un veí que participa al programa de compostatge domèstic del Consorci de Residus COR. Sabies que més de 1.000 famílies dels municipis del COR participen al programa de compostatge domèstic? Estem a Ontinyent i ens acompanya Tono, que ens ha obert les portes de la seva casa per explicar-nos el programa de compostatge domèstic. Tono, moltíssimes gràcies per convidar-nos a conèixer... A vosaltres per vindre. A conèixer més a prop el compostatge domèstic i conta'm-nos lo primer de tot, quan començares? Farà cosa d'un any em vaig començar a dedicar a l'educació ambiental i vaig veure la real problemàtica que tenia la gestió de residus domèstics, sobretot els residus orgànics, i em vaig enterar que el Consorci obria un programa de compostatge domèstic i vaig decidir adentrar-me dins d'aquest projecte no per obtindre un producte, sinó per tindre la consciència tranquil·la de gestionar els meus residus correctament. Bé, Tono, si jo volguera introduir-me a fer este programa de compostatge domèstics, quins són els passos que jo tindria que seguir? O com ho vas fer tu? En primer lloc, em vaig enterar que s'estaven organitzant unes sessions informatives del taller de compostatge domèstic i el primer que has de fer és acudir als tallers, que en són dos. Un és una part més teòrica i la segona part és una part més pràctica, on t'ensenyen ja a remanejar el compostatge, com muntar-lo, i ja en la segona sessió, si estàs interessat, t'has d'inscriure amb una fulla d'inscripció, recollir el compostador i ja estàs preparat per a muntar-lo en casa perquè has rebut la formació i els materials necessaris. El mestre compostador del Consorci ve, el pega una ullada que estigués compostant correctament, si tens algun problema dona totes les solucions. M'has convençut, jo crec que vaig a participar també en este programa de compostatge domèstic i espero que tots els que es vegeu s'animen també. Moltes gràcies, Tono, sobretot per obrir-nos les portes de ta casa. A vosaltres per vindre i convé a tot el món a participar en el projecte de compostatge domèstic. Per consciència cívica. Exacte. Sabies que l'any passat el programa de compostatge domèstic va produir més de 400 tones de compost? Per a poder compostar a casa, primer s'hauria de fer el taller de compostatge, que és un taller de 2 hores de duració en el que dona una formació teòrico-pràctica de com compostar, així molt bàsica, i ahí ja se reparteix el material, el compostador, que és un compostador de 320 litres, per a una família d'entre 4 i 5 persones és suficient, i un airejador, l'eina que ens permet airejar tot el material que s'està compostant. Esperem que Tono vos hagi animat a participar al programa de compostatge domèstic del COR. Ens veiem al pròxim Compostamania.